Ja hi ha les imatges que faran de capçaleres de la programació de la Festa de la Llum i dels seus dos actes principals, la Fira de l'Aixada i la Transsèquia, esdeveniments que tindran lloc a Manresa de l'11 de febrer al 5 de març. La seva presentació pública marca l'inici dels actes de preparació de la festa manresana més tradicional, que ofereix a ciutadans, ciutadanes i visitants una àmplia programació que combinarà novetat i tradició i que en els pròxims dies es donarà a conèixer amb més detall. En el marc d'aquest programa d'actes destaquen dues activitats que amb el pas dels anys han adquirit un pes específic important dins la programació de la festa, la Fira de l'Aixada i la Transsèquia. La Fira de l'Aixada es celebrarà els dies 25 i 26 de febrer. Pel que fa a la Transsèquia, l'organització correspon a la Fundació Aigües de Manresa Junta de la Sèquia. Enguany arribarà a la seva 39a edició i tindrà lloc el dia 5 de març.